Això és clau. Una vaga general no és una cosa que tu l'anunciïs i passis, sinó que és una cosa que s'ha d'organitzar. 2 anys. Ja són 2 anys de regulació dels lloguers a Catalunya i els preus continuen fent mal. Els portaveus del rendisme, disfressats de veus expertes, de veus raonables, ens diuen que ells ja ho sabien, que regular només serveix per fer caure l'oferta. És una mica el mateix de sempre. Els que s'enriqueixen amb la crisi ens diuen per què hi ha una crisi. Quin cansament. Nosaltres, en canvi, tenim preguntes una mica diferents. Què ha passat exactament amb els preus del lloguer a Catalunya? De què ha servit i de què no ha servit la regulació? I sobretot, quin és el camí, què és el que cal per aconseguir la reducció dràstica de preus de l'habitatge que tota la societat necessita i anhela? Soc en Manel Riu i avui te'n donem les claus. Soc la Carme Alcarazo, portaveu del Sindicat de Llogateres, visc a Barcelona i pago 963 euros de lloguer dividit entre dues persones. Benvinguda, Carme. Cada cop que hi ha noves dades sobre els preus del lloguer, es genera el mateix debat a xarxes, a mitjans, que és, bàsicament, si la regulació funciona o no, si ha estat un error, no?, aquesta llei. Llavors, m'agradaria, per començar, preguntar-t'ho directament. Ha servit alguna cosa la regulació? Aquesta regulació ha funcionat pel que es proposava. És una regulació que està enfocada en contenir els preus dels lloguers. No és una regulació dissenyada perquè els preus s'abaixin o perquè els preus estiguin relacionats amb els salaris, sinó que és una regulació que el que diu és els nous contractes, el preu del lloguer no podrà superar l'últim lloguer del contracte anterior, només pujant la inflació, i en alguns casos, si es tracta d'un gran tenidor, el preu del lloguer haurà de baixar. Per tant, el que busca és contenir, però no fer baixades massives. D'altra banda, i per mi és un dels factors més importants, aquesta regulació està mal feta, aquesta regulació té un forat que ja vam advertir que era un forat abans de que s'aprovés, i és que hi ha una part del mercat que queda desregulada, el lloguer de temporada i el lloguer d'habitacions. Llavors el que hem vist des que es va aprovar és que hi ha hagut una fuga massiva cap a aquest sector. Val. És a dir, hi ha forats, no? I no ha estat una regulació com la que necessitaríem, que és que hi hagués una baixada més dura, però dius que sí que hi ha hagut aquesta contenció. Llavors, per concretar això, realment, com podem veure aquesta contenció? És a dir, quina diferència hi ha hagut abans i després d'aplicar-se? Sí, doncs mira, a Catalunya, que tenim la regulació dels lloguers i afortunadament tenim un registre de fiances que ens permet tenir dades reals, no dades dels portals, no les dades aquestes de fotocasa idealista que ens trobem molt sovint els mitjans de comunicació, sinó dades de les fiances reals que s'han dipositat, el que veiem és un canvi de tendència claríssim. Veníem d'uns anys 22 i 23 on els lloguers havien pujat un 7 o un 8% cada any i per tant els 2 anys previs a la regulació vèiem un creixement dels lloguers acumulat d'un 15%. Llavors, quan arriba la regulació, el març del 24, veiem un canvi de tendència, i des de llavors el que hem vist és que els lloguers han pujat un 0,9, per tant, d'un 15 a un 0,9. Això en ciutats de Barcelona es veu de manera molt més clara. L'any 22 i 23 veníem d'una pujada acumulada de més del 20%, estàvem sobre el 21%, i des que arriba la regulació el que veiem és que els preus dels lloguers s'han reduït un 3,4%. Per tant, el canvi de tendència és evident, pot no ser la regulació que desitjàvem, però funciona pel que s'havia proposat de moment. Llavors, tot i així, més enllà de l'efecte en els preus, l'altra gran crítica que se li fa, o com l'altre indicador que s'ha de mirar, entenc que és què passa amb l'oferta. Llavors, una de les crítiques principals és que aquesta regulació destrueix l'oferta. Què hi tens a dir o què hi té a dir el sindicat sobre això? Crec que el hot take aquí és que mai hi havia hagut tants pisos al mercat de lloguer en la història recent de Catalunya com ara. El que veiem és que el saldo acumulat de contractes des que s'aprova la regulació dels lloguers són gairebé 16.000 contractes. Per tant, hi ha més pisos en oferta de lloguer que mai. Clar, això que algú que ens escolti pot pensar, com pot ser, no? Si hi ha tants pisos al mercat de lloguer, com pot ser que si jo estic buscant pis, miro idealista i no trobo pràcticament res? Aquí hi ha 2 fenòmens importants. El primer és la rotació. Jo crec que la gran virtut d'aquesta regulació dels lloguers és precisament que estabilitza el mercat. El que diu és, d'un contracte a un altre, canviï o no el llogater, el preu no podrà pujar. I per tant, hi ha molts menys incentius per fer fora un llogater per a pujar-li el següent.
I això el que es tradueix és que hi ha molta menys gent que ha de marxar de casa i, per tant, hi ha molts menys pisos que surten als portals. Però això és bàsicament perquè la gent està visquent més tranquil·la, d'una banda. D'altra banda, què està passant amb l'oferta? Jo crec que això sí que és important. El que hem vist és que hi ha hagut una desviació d'oferta del mercat de lloguer regulat al mercat de lloguer de temporada. I això sí que és una tendència molt, molt preocupant. El que hem vist és, bàsicament, que el 2023 un 3% dels nous contractes eren de temporada i ara, comparat amb el tercer trimestre de 2025, el que veiem és que un 28% ho són. Llavors, aquí hi ha diverses coses, no? També, sobre temporada. Després el sindicat va estar dient durant molt temps que calia una regulació dels lloguers de temporada i habitacions i el Parlament en va aprovar una. Però ara, si no vaig errat, també el sindicat està apretant per tenir una llei al Congrés, una reforma de la lau al Congrés dels Diputats que també ha de fer el mateix. Llavors hi ha una mica de... com que mai arriba el moment de ara sí els lloguers estan regulats de veritat del tot, com que sempre el sindicat està dient no, falta això. Evidentment, el lloguer és segurament un dels negocis més profitosos que hi ha ara mateix al món. L'habitatge genera més beneficis que la gran majoria de negocis que tributen a borsa. Llavors, d'aquí aproximadament, d'aquí unes setmanes, arribarà al Congrés una llei que bàsicament es dedica a tapar tots aquells forats que el Partit Socialista va deixar perquè la regulació no funcionés i, a més, s'hi afegeixen noves proteccions. D'una banda, el que fa és dir que el lloguer de temporada i el lloguer d'habitacions ha de complir amb els mateixos topalls de preus que la resta de contractes i, per tant, es treu de sobre tots els incentius que fan que hi hagi una fuga cap a aquesta mena de mercats d'escombraria, però d'altra banda també inclou noves proteccions contra estafes que se'ls practica als llogaters, com per exemple que ens està fent la fiança cada cop que hem de marxar de casa, que no ens arreglin la caldera o no ens arreglin qualsevol cosa de casa i haver de seguir pagant el lloguer. Aquesta llei el que diu és, si tu no em fas cas i tu no m'arregles el que toca i el pis no està en condicions, llavors jo m'ho deduiré del lloguer i així m'asseguraré que realment visc en un pis que estigui en condicions. Altres tonteries com que no se'ns pugui cobrar l'IBI a banda per saltar-se la regulació, l'impost de béns immobles, que realment és una broma que els llogaters haguem d'estar pagant aquesta mena de coses. I moltíssimes altres proteccions que ara no m'endinsaré a explicar, però sí que és una llei que és elemental perquè la regulació acabi de funcionar. El que fa és totes aquelles trampes i coses que fan servir les immobiliàries i els rendistes per seguir pujant els preus, doncs tapar-la. Però evidentment que la regulació funcioni no només depèn d'això, també depèn de tenir uns poders públics que realment garanteixin que es multa a tots aquells que es creuen impunes i que no compleixen la regulació. I a banda d'això, jo crec que, i ja segurament en seguirem parlant, si realment el que volem és que els preus dels lloguers s'abaixin, el que no podem tenir és un índex que va lligat al preu del mercat, sinó que necessitem un índex de lloguer que estigui relacionat amb els sous que les persones tenim als barris on vivim. Llavors, enmig de... Ara has parlat d'aquesta possible reforma al Congrés, de la llei d'arrendaments urbans, però enmig de tot això, una cosa que ha tingut ha caigut de sobte, va caure fa un parell de mesos al debat públic així com pam, era el decret de les pròrrogues, que era que de sobte hi havia una situació bastant estranya, que era, hi ha un nou decret que et permet allargar el teu lloguer 2 o 3 anys, però corre perquè només durarà 30 dies. I era és com en plan que el govern havia fet aquest decret i donava per fet que al Congrés Junts, PP i Vox votarien en contra, per tant no s'acabaria aprovant definitivament, diguéssim, i per tant que cauria, i és després definitivament el que va passar. I enmig d'això, el missatge del sindicat de llogateres i com de molt moviment per l'habitatge era que tothom corri a demanar ara aquesta pròrroga durant aquests dies que està vigent. Llavors, ara que ha caigut, ja ha passat tot, quina és una mica la lliçó del que ha passat? És a dir, ha valgut la pena apretar, vull dir, els llogaters que han demanat aquesta pròrroga a través dels missatges del sindicat poden estar tranquils? Com valores tot això? Abans de contestar-te això, crec que és important contextualitzar. Mentre a l'estat espanyol estaven parlant de pròrrogues per allargar 2 anys més els contractes de lloguer, el que s'estava aprovant el mateix mes a Anglaterra era que tots els contractes de lloguer, inclosos els vigents, esdevinguessin indefinits. Per tant, tenir pròrrogues per sempre.
I això crec que ens dona una mica la mesura del que està en joc aquí amb el que està passant a la resta d'Europa, que és que la gran majoria de països ja tenen contractes indefinits on els llogaters no han d'estar pendents de si el govern aprova una mesura que després cau, o sigui, això abans que res. Després, dir que, tot i ser una mesura conjuntural i curta, crec que sí que va representar una bombolla d'oxigen per moltíssims llogaters, és a dir, ens van escriure 16.000 persones per demanar un formulari per poder acollir-se a la pròrroga i un cop vam fer la crida per enviar una carta a tots aquells diputats que volien votar-hi en contra, es van enviar més de 140.000 cartes. Per tant, jo crec que això ens dona una mesura de com tenim la situació. Ara torno una mica enrere, quan parlàvem del preu, que jo crec que és el que angoixa moltíssima gent, no? D'acord, el lloguer està regulat, però a la gent li segueixen dient i com que hi ha hagut una inflació del 2,5%, t'actualitzo el preu. Llavors, i quan s'ha de fer lloguer segons l'índex, a vegades la gent, quan veu aquest índex del govern de l'Estat que diu quin ha de ser el preu dels nous contractes, diuen, és que això és caríssim igual, no? Llavors, en certa manera és com assumir que aquesta regulació, que amb les lleis que tenim fins ara no hi haurà baixada de preus. A veure, segurament a Catalunya hi pot haver una contenció progressiva dels preus, però és evident que una baixada del 50% no la veurem amb aquesta llei. Crec que és important que quan parlem de mesures entenguem que quan parlem d'habitatge no només parlem d'habitatge. El que estem veient en el món de l'habitatge és que hi ha una concentració i un acaparament cada cop més gros, és a dir, que paguem tant pel preu del lloguer que cada cop és més difícil per a una família comprar-se un pis, també en un context on els preus no paren de pujar, i en canvi aquí n'hi ha uns que no paren d'acaparar més i més i més pisos. Per tant, hi ha més pisos en menys mans. Per tant, el que ens estem trobant és que hi ha una despossessió massiva de la població treballadora i en canvi n'hi ha uns que cada cop aglutinen més, que tenen més poder i que intentaran fer tot el possible perquè les seves rendibilitats no baixin. I per tant, el que ens trobem és, jo crec que en una nova fase de la lluita de classe, si li volem dir així, no? On cada cop importa més si tens propietats o si no les tens. Més que la teva feina, no? Ara mateix importa molt més si tens propietats que si tens una bona feina o si tens un bon sou, si heretaràs o no. I de l'altra banda, jo crec que el que és interessant, i aquí ja entraríem en un altre tema, és que l'habitatge per ells no és només una qüestió d'extreure liquiditat, de cobrar lloguers, sinó que per ells també és un paradís fiscal. Vivim en una societat on paradoxalment tu pagues més impostos pel treball que per la riquesa i per tant acumular habitatge no és només una manera d'extreure lloguers cada dia més cars, sinó que és una manera d'evitar pagar impostos per la riquesa que tens i en canvi assegurar-te que els treballadors no només paguen impostos cada mes Això és bastant fort, sí. Sinó que cada mes et fan una transferència de rendes i assegures que ells no podran comprar, perquè si tu els tens ben escanyats cada mes i no poden estalviar, també vol dir que evidentment no podran comprar en un mercat que cada cop és més car. Llavors, jo crec que hi ha molta gent que cada cop que pot seguir les activitats que fa el sindicat i els missatges que es llancen i és com que periòdicament hi ha moments en què és molt important que s'aprovi aquesta llei, és molt important que s'aprovi aquest decret, és molt important que hi hagi no sé quina mesura per part del govern. I la sensació una mica és com que sempre estem esperant una llei que ens salvi del problema o que resolgui per fi el conflicte de l'habitatge. I no sé, ja hem de tenir com alguna llei molt ben dissenyada que faci això, no ho podem esperar, què té a dir el sindicat després de tota aquesta experiència de hem apretat per aquesta llei, aquesta l'hem aconseguit, hem apretat, aquesta no. De fet, no t'he contestat, no he acabat de rematar la pregunta anterior i aprofito ara. El fet que tinguem aquestes desigualtats creixents i tinguem a uns que cada cop acumulen més i a uns altres que cada cop tenim menys, el que implica i el valor, el rol que juga tot això dins del capitalisme contemporani, el que implica és que haurem d'estar en lluita permanent. I això pot sonar esgotador, però el que veiem, el que està clar és que no hi haurà un dia que aprovem una llei, piquem un botó i diguem, vale, estem salvats, això ja ho tenim, almenys no dins del capitalisme. I per tant ens trobem en un escenari on
estem constantment en el terreny de joc, no? Que l'habitatge és un joc... Té relació amb el que deies abans de la regulació de preus, no? Aprovo aquesta regulació, et contraataco posant els pisos de lloguer temporal. Exacte. T'aprovo aquesta regulació, no, és que aplicava la llei espanyola o no aquestes pròrrogues sinó les altres, com un partit de tennis constant. Exacte, o sigui, l'habitatge i els lloguers, el mercat privat de lloguer és un joc suma zero, no? Si guanyen un, perden els altres, i si guanyen els altres, perden els uns. Llavors, aquí estarem constantment en lluita tant a nivell individual, no? A mi em volen apujar el lloguer i jo intento que no me la pugin, m'organitzo amb els meus veïns perquè no ens passi, però també a nivell universal, no? Quin és el terreny de joc? Quines són les normes que estableixen la relació entre tu i jo? I aquí, evidentment, no hi ha una llei que ho solucioni tot, però hi ha una sèrie de lleis que, evidentment, podrien ajudar a punxar aquesta bombolla, no? Jo crec que, d'una banda, és importantíssim la regulació dels lloguers i la regulació s'ha de canviar perquè funcioni i això implica, d'una banda, tocar aquest índex perquè fomenti baixades molt més grosses, d'altra banda, multar a tots aquells que se les salten i, evidentment, tapar aquests forats, temporada, habitacions, tot el que fa que els preus realment no es continguin. Crec que això no és només important per la butxaca del llogater, sinó que és important a l'hora de pensar les expectatives que té un inversor, no? Els fons d'inversió arriben al mercat de l'habitatge no perquè ells diguin extrauré aquests lloguers, sinó perquè pensen, si jo aconsegueixo apujar els lloguers un 30%, li estic venent en un altre fons d'inversió més endavant la projecció de que ell també podrà seguir pujant. Per tant, amb la regulació tu el que fas és dir això, el que val ara, seguirà valent això. Per tant, atures una mica la possibilitat d'especulació futura. Això, d'una banda. Després, una altra llei que és fonamental és tenir contractes indefinits. No pot ser que els llogaters haguem d'estar cada 5, cada 7, cada 8, cada 10 anys amb l'aigua al coll, perquè, d'una banda, això ens fa tenir vides inestables i ens fa no poder planejar coses com tenir fills d'una banda, però també el que fa és que visquem molt més atemorits, no? Si tu saps que et poden fer fora, potser no t'atreveixes a fer certes coses i, per tant, tenir contractes indefinits no és només una cosa de viure tranquil, sinó també és assegurar que els llogaters podran organitzar-se tenint la seguretat de que no es podran fer fora. Crec que això és bastant important. Però més enllà de les mesures concretes de s'hauria d'aprovar aquesta llei o aquesta altra, jo tinc el sindicat en els últims anys el que ha fet és, vull dir, ha estat en certa mesura impressionant, no? Perquè potser fa 5 anys ningú el coneixia i va haver-hi la manifestació aquella del 23 de novembre de fa uns anys en què van sortir més de 100.000 persones. Heu explicat molt bé tot el que ha passat amb la vaga de la Caixa, no? Va haver-hi una vaga de lloguers a la Caixa que jo penso, uau, no? O sigui, és el primer tenidor de Catalunya i hi ha hagut moltes famílies que s'han atrevit a plantar-li cara. Han passat com moltes coses. Casa Orsola va donar la volta al món, no? Me'n recordo una portada del New York Times de la protesta davant desnonament. Vale, coses molt impressionants, però o sigui, encara estem molt lluny, saps, del problema. Llavors, què s'ha de fer? Jo pregunto, ja què heu fet? Manis, accions, cartes als diputats, deies abans, no sé què, quin és el pla per aconseguir realment avançar posicions? Jo abans que res sí que crec que és important saber quines normes s'han d'aprovar perquè les coses canviïn, perquè és veritat que una norma no t'ho soluciona tot, però tu has de tenir un pla de com faràs que l'habitatge progressivament surti del mercat i sigui com la sanitat o l'educació. No val només com de dir, no vull que l'habitatge sigui un negoci, sinó com. Crec que és important. Per tant, el que deien de regular millor, contractes indefinits, prohibir les compres especulatives, no? Dir, només podrà comprar aquell que vulgui el pis per viure-hi o aquell que vulgui jugar amb unes regles del joc que facin que l'habitatge sigui assequible de veritat. Recuperar tota aquella oferta, no ens parlen molt d'oferta, recuperar tots aquells pisos que s'han derivat a usos turístics, lloguers de temporada, tot això jo crec que sí que és important tenir un itinerari. Ara bé, què crec que és fonamental? Que totes aquestes mesures que enfortirien molt el poder de negociació dels llogaters, a part que punxarien la bombolla, no succeiran perquè les anunciem, no les aconseguirem perquè siguem molt convincents i expliquem per què això solucionaria la crisi de l'habitatge, sinó que les aconseguirem si tenim la força per imposar-les. Llavors jo crec que durant aquests anys s'han anat fent passes i totes les passes que hem fet han estat resposta de lluites llogateres concretes. Per què vam aconseguir que els contractes de lloguer augmentessin de 3 a 5 o 7 anys? Perquè va haver milers de llogaters a tot l'estat que van dir
ens plantem, ens quedem, em volien fer fora i no ho accepto. Per què hem aconseguit ara que 2.000 habitatges que s'anaven a privatitzar i haguessin estat el pelotazo recent més heavy, els de la Caixa, per què hem aconseguit que passin al parc públic? Bueno, perquè hi ha hagut moltíssima gent que ha decidit que en comptes de marxar de casa feia vaga i es plantava. Per què l'habitatge és la preocupació número 1 en l'últim any i no ho ha estat la inseguretat, la immigració o altres temes que intentem posicionar? Perquè està molt malament, però també perquè aquest malestar se li ha sabut donar un gir de que realment era un problema material, no? Que el problema de l'habitatge no era un problema de que vingués aquí un immigrant a robar-te el pis. Llavors, el que està clar és que hem anat avançant posicions. Hem aconseguit regular el lloguer, hem aconseguit allargar els contractes, hem aconseguit a Catalunya regular el lloguer de temporada, ara ho intentarem a l'Estat, però el problema és molt gros i és un problema que inclús va més enllà de l'habitatge. L'habitatge ens roba un 50% del sou, però és que la resta del sou se'ns en va a pagar factures, a pagar el súper, a pagar 1.000 merdes, bàsicament, i llavors pensem que cal fer una passa més enllà. No pot ser que viure ens costi la vida, no pot ser que treballem només per sobreviure i, per tant, el que pensem que s'ha de fer és anar cap a una vaga general. Cap a una vaga general sobre l'habitatge, cap a una vaga general contra aquests preus de la vida que estan ofegant a la gran majoria de la població. I llavors és el que treballarem en els propers mesos. Val, o sigui, d'acord, Déu-n'hi-do. O sigui, es vol fer una vaga general, titular, però això com es fa? Perquè és molt difícil, no?, de dir... O sigui, jo crec que és una cosa que molt sovint pots veure, no?, en els comentaris de quan algú s'indigna per una notícia o a Instagram, de dir, cal una vaga general, cremem-ho tot, però com s'arriba a poder organitzar això? Perquè realment el sindicat de llogateres, per molt potent que sigui, no té poder als llocs de treball, és a dir, no té relació amb el que passa a les empreses, no? I una vaga general, en principi, va d'aturar la producció. Sabem que hi ha una gran majoria de ciutadans que estan en contra de que tu puguis comprar un pis per especular-hi. O sigui, això segons l'enquesta de 40DB. Llavors, nosaltres el que volem ara és preguntar-li a tota aquella població que està farta, que està veient que els estan prenent pel pitu del sereno, que està farta de treballar 8, 10, 12 hores al dia i amb prou feines poder anar de vacances, el que volem és preguntar-los si estarien disposats a anar a una vaga general. Sabem que una vaga general no és una cosa que tu l'anunciïs i passis, sinó que és una cosa que s'ha d'organitzar, que s'ha d'anar porta a porta, barri a barri, sindicat a sindicat. I això és el que volem fer en els propers mesos i, de fet, a Catalunya volem fer el 6 de juny, que és fer un porta a porta massiu, fer una macroenquesta precisament per entendre com viu la gent, quants diners es gasta al mes, com li agradaria viure i, sobretot, què està disposat a fer per canviar-ho. Nosaltres pensem que la propera passa ha de ser una vaga general precisament per capgirar aquesta situació que crec que tots compartim que no pot seguir així, però que cal fer un pas més enllà per aconseguir canviar-ho. Llavors, entenc que volem una vaga general però no li posem data i això del 6 de juny és una manera de comptar-nos, entenc, com de dir, no? O sigui, preguntar-li a la gent, entenc. Jo crec que en els últims anys hi ha hagut moltes manifestacions, la gent clarament ha dit que està farta, que s'ha acabat, que els preus dels lloguers han de baixar, i el 6 de juny el que representa és passar de simplement la protesta a l'acció, i és anar a buscar aquells que no vindrien a una manifestació, anar a buscar aquells que encara dubten, encara no estan convençuts, aquells als que potser ningú mai els ha preguntat com estan i per què no unir-se a la lluita llogatera. Llavors, la nostra idea és convocar al matí a moltíssima gent en una plaça, formar-los de com encastar, com fer preguntes i repartir-los per tota la ciutat, de fet per moltíssimes ciutats de tota Catalunya, perquè vagin porta a porta a preguntar a la gent quants diners s'està gastant en la vida i sobretot si estarien disposats en el proper any a fer una vaga general amb el que això comporta. Però normalment això és un procediment una mica estrany, perquè normalment són els sindicats directament que ho convoquen la vaga, vull dir que és una... No acabo d'entendre per què tant esforç en anar porta per porta amb el també que implica en lloc d'organitzar directament la vaga. Ara mateix no tenim un problema de que els sous siguin massa baixos, que també, sinó tenim un problema que hi ha una altra sèrie de coses que se'ns estan menjant els sous. I per tant, evidentment, per una vaga general és fonamental comptar
amb tots els sindicats laborals, però d'altra banda entenem que és una lluita que els desborda, no? Que va molt més enllà, que parla d'altres qüestions, no? Que el que està extorsionant a les famílies d'aquest país no és només l'empresari, sinó que és sobretot el rendista que els hi roba la meitat del sou, o el supermercat, que mentre puja preus com mai fent veure que és per una guerra, s'estan duent uns beneficis rectos. Després, no? Vull dir que el sector primari també després pateix moltíssim a l'altra banda de la cadena. Llavors, pensem que és una lluita transversal de país i per això i volem anar porta a porta també per una qüestió de no apel·lar només als convençuts, no? Jo crec que ens trobem en un moment on hi ha un gran malestar, precisament per qüestions molt materials, però que aquest malestar sovint qui ho està intentant capitalitzar és l'extrema dreta, no? L'extrema dreta, la mateixa que acabarà protegint els rendistes, que acabarà protegint a Mercadona, que acabarà protegint a Endesa i els que fan que no puguis costejar-te la teva vida, són els mateixos que s'aprofiten del fet que tu no ho puguis fer. I pensem que és molt important que tothom que s'identifica com un agent transformador pugui generar conflicte, no? I per tant pugui anar a picar la porta d'aquesta gent que potser està dubtant, i potser està dubtant de si realment la culpa de que no poder pagar sigui l'immigrant, que la culpa sigui la demografia, que la culpa sigui el que sigui. Crec que hem de parlar amb tota aquesta gent i per tant no ens podem quedar de braços creuats i dir tal dia farem una vaga, sinó que hem d'anar porta per porta per assegurar que aquesta vaga és un èxit, que el país s'atura, que la producció s'atura i per tant que els polítics no poden mirar a una altra banda i prenen mesures per topar de veritat els preus de l'habitatge, els preus de l'alimentació, els preus de l'energia, per realment fer que viure valgui la pena. Llavors això entenc que és una cosa com una mica estranya o innovadora almenys, i llavors com la gent com pot participar, si vol participar d'aquesta enquesta? Vale, doncs tenim una web que es diu enscostalavida.org on t'hi pots inscriure com a voluntari. Serà un matí, el 6 de juny, i rebràs formació, instruccions. També jo crec que és una manera d'entrar en contacte amb el sindicat de llogateres i amb altres organitzacions. Hi ha molta gent que de fet ens ha escrit dient que bé, per fi trobo la manera de colar-me aquí. Havia vingut a Manis, alguna vegada havia enganxat un cartell, però realment m'agradaria implicar-me més i no trobo la manera com fer-ho, o no tinc el temps en el meu dia a dia. Molt bé, doncs amb aquesta crida el 6 de juny, no has dit? 6 de juny, 6 de juny 10 del matí, creiem. 10 del matí, d'acord. Doncs res, moltes gràcies per ser aquí i ens veiem al proper capítol de Les Claus.